Com pot ser que hi hagin insectes a tot arreu? Els insectes són un grup d'animals amb una capacitat d'adaptació bestial. En podem trobar per tot arreu. Jo estic interessat en estudiar la biodiversitat dels insectes en el seu sentit més ampli. Quantes espècies tenim al nostre planeta, com són, com han evolucionat, per què n'hi ha unes a un lloc i unes a un altre lloc, etc. Per exemple, jo estudio molt les papallones, també estudio les formigues, també estudio les interaccions entre papallones i formigues, que també existeixen. Hem de pensar que nosaltres no existiríem si no existissin els insectes, i això és així. Vull dir, els insectes són vitals en els ecosistemes de tot el planeta. Són importants per la pol·linització. Si no existissin els insectes, les plantes, els arbres no es podrien reproduir i nosaltres no tindríem aliments per menjar, per exemple. Una de les característiques més sorprenents dels insectes és que els podem trobar a tot arreu. A tots els hàbitats i ecosistemes de la Terra els han colonitzat tots. Per tant, aquí, en el Parc de l'Agulla, en trobem molts d'insectes. Per exemple, tenim aquests aiguamolls d'aquí al costat, on són possible hàbitat per alguns insectes puguin venir a posar ous que es posen en ambients aquàtics, malgrat després siguin terrestres. Per exemple, les libèl·lules, al voltant de les escorces o a prop dels arbres o les escorces dels arbres. Per exemple, els formiguers, que els fan al voltant de les arrels, etc. Llavors, espais amb flors, que atrauen molt els insectes que venen a menjar el nèctar de les flors, i llavors podem trobar insectes que es desplacen d'un lloc a un altre, per la gespa, per exemple, per anar a la vorera de l'aigua fins a la zona amb herbes més altes. L'herba llarga és molt important. Tallar l'herba és un problema pels insectes, perquè quan tallem l'herba també matem els ous que els insectes han posat en aquestes herbes, en aquestes plantes hoste que els insectes necessiten, les larves dels insectes necessiten per menjar i créixer i després convertir-se en insectes adults. Llavors, si tallem les herbes, estem eliminant una part molt important i estructural del que seria la fauna d'insectes d'un indret. A vegades tenim la sensació que els insectes, per ser petits, no són importants, però és tot el contrari, són els animals més importants que tenim al nostre planeta, són importants per molts motius. Per tant, es tracta de tenir-hi respecte i sovint tenim la tendència de voler-los matar perquè alguns insectes no són vistos de forma beneficiosa per nosaltres, però en realitat no hi ha motius objectius per pensar que hem d'eliminar els insectes, tot el contrari. Ara que has descobert que tenir una gran diversitat d'insectes és molt positiu per l'entorn, et proposem construir un hotel d'insectes. Per fer-lo, necessitaràs caixes de fusta velles, feixos de branques petites, trossos de canya, material impermeable per la teulada i decoració per dins de l'hotel. També, si vols, hi pots afegir reixes. Construir un hotel d'insectes és una bona manera de fer augmentar la biodiversitat del teu entorn. Comptem amb tu! Pots trobar tot el procediment a parcdelasèquia.cat. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasèquia.cat.